La microbiota intestinal és un conjunt de bacteris que tenim al còlon. Estem parlant de 100 trilions de microorganismes, que és el triple de cèl·lules que tenim al nostre organisme. I, de fet, tenen moltes funcions. Entre aquestes funcions està la digestió d'alguns aliments que no absorbim normalment amb el budell, que llavors són fermentades per les bactèries al còlon. Es produeixen una sèrie de compostos que després passen a la sang i es poden utilitzar a nivell del fetge, del múscul, etc. Després també tenen funcions defensives contra bactèries patògenes, també poden sintetitzar múltiples vitamines, també poden provocar també o ajudar al metabolisme d'alguns fàrmacs i, per tant, ajuden també al que puguin fer el seu efecte beneficiós. Els bacteris del còlon, tota la microbiota intestinal, està relacionada amb la salut. De fet, es considera que probablement alteracions a nivell de la microbiota intestinal, que diem disbiosis, pot tenir algun paper primordial en l'aparició de moltes malalties, sobretot les malalties que es denominen de la civilització. Vull dir que tenen que veure amb l'obesitat, amb el colesterol, tenir augment dels nivells de colesterol, amb les malalties de la coronària, les malalties, per tant, a l'infart, a l'angina de pit. Poden tenir també relació amb l'aparició d'algunes malalties neurològiques, com la depressió, l'ansietat i també inclús algunes malalties neurodegeneratives. També hi ha altres malalties intestinals, que pot ser la malaltia inflamatòria intestinal, colitis ulcerosa, malaltia de Crohn, o inclús amb la síndrome del budell irritable. I probablement amb l'obesitat, ja ho he comentat, també inclús amb altres, que les atòpies, els eczemes, l'asma bronquial, etc. Probablement moltes més que inclús avui en dia no ho sabem encara. Com podem saber quina és la salut de la nostra microbiota? Aquesta és la pregunta clau a la que no tinc una resposta definitiva. Avui en dia n'hi ha molts kits, moltes analítiques que fan a laboratoris privats que et diuen com tens aquesta microbiota i ens hem de fiar perquè no són tècniques que estiguin estandarditzades ni que s'estiguin utilitzant a la pràctica clínica rutinària, no? De manera que, malgrat que probablement ens podríem arribar a gastar molts diners per trobar un test d'aquests que ens diguin si la microbiota està bé o està malament, ens donaran alguna pista, però tampoc podem saber si exactament això és la causa o és la conseqüència d'una determinada malaltia. I potser més important que això seria com cuidar la nostra microbiota intestinal, què fer per saber que probablement tenim una microbiota intestinal que és saludable i això probablement és el que ens interessa més. De fet, múltiples estudis epidemiològics ens han demostrat des de fa molts anys quines són totes les nostres... el que hem de fer per tenir una vida saludable, no? I avui en dia veiem que tot això està lligat amb la flora bacteriana. Vull dir, si parlem de què és el que és bo per a la nostra flora bacteriana, us haureu de dir portar una vida saludable, intentar evitar situacions d'estrès, intentar evitar fer la típica dieta aquesta més tipus occidental, que porta més quantitat de greixos, i que abusem de carns vermelles, que abusem de sucres refinats. I en canvi, una dieta saludable, com és la dieta mediterrània clàssica, que és més rica en verdures, en fruites, en llegums, en cereals, sí que es menja carn, però són més carns blanques o més peix, i també alguna vegada carn vermella, però sense abusar, i sense tampoc abusar de la ingesta d'ou i d'altres tipus de greixos. Doncs això és el que és bo. Ens hem de fixar en el que és la piràmide nutricional, el que podem buscar del que és la piràmide nutricional saludable, i això és el que seria bo per la flora bacteriana intestinal. Òbviament, no abusar contínuament d'antibiòtics que no estiguin ben prescrits per al metge, perquè això també alterarà molt la flora bacteriana. I després, fer exercici. Al final, fer un exercici moderat cada dia, sortir a caminar mitja hora, una mica ràpid, que arribes una mica entresuat a casa, això és fantàstic també per la salut i la flora bacteriana. El que hem vist és que totes aquestes malalties cardiovasculars, arteriosclerosis, etc., que això és beneficiós,
probablement això és beneficiós perquè està actuant sobre la flora bacteriana del colon. I això és el que us aconsello i el que seria recomanable, doncs, per mantenir una flora bacteriana saludable.